Urbanització de la Devesa. Al aproximar-se al bosc de la Devesa, sorprèn descobrir els alts edificis que sobrepassen els arbres. Són un vestigi dels anys 60, quan tota la zona va estar a punt de transformar-se en un complex turístic i residencial, que no es va arribar a construir completament. Des del moment que va passar a ser propietat de l'Ajuntament de València fins a la dècada dels 60, l'Albufera i la Devesa es van mantindre intactes. En eixos anys, en ple boom turístic espanyol, es va iniciar un procés urbanitzador a la Devesa. El pla contemplava nombroses torres d'apartaments, un gran sistema viari, una marina rodejada de cases de luxe i inclús un hipòdrom. A finals dels anys 70, la pressió popular unida al voltant del lema «El Saler per al poble» va aconseguir frenar este procés urbanitzador en un moviment ecologista sense precedents. Però en eixa època, moltes coses havien canviat a la Devesa. S'hi havien construït vials, aparcaments, xarxes d'aigua potable i sanejament, urbanitzacions i un passeig marítim. A més, es van destruir les dunes mòbils i es van terraplenar les mallades. Es va aplanar el terreny i es va fer desaparèixer la morfologia ondulatòria característica dels ambients dunars. Al mateix temps, l'Albufera va viure els seus anys més foscos. Els nuclis urbans i els polígons industrials instal·lats al seu voltant abocaven les seues aigües residuals directament a l'estany. En pocs anys, l'Albufera va passar de gaudir d'unes aigües transparents amb gran diversitat de plantes i animals a tindre una aigua tèrbola de color verd a causa de la proliferació de fitoplàncton. Les plantes aquàtiques i un gran nombre d'espècies animals van desaparèixer d'aquest entorn. A principis dels anys 80, l'Ajuntament de València va iniciar un procés que segueix avui en dia per a recuperar aquests valuosos ecosistemes. Per exemple, destaca la metodologia i els resultats obtinguts en la regeneració de les dunes arrasades.